La Lliga encara no ha començat el futbol no professional. Els equips continuen la preparació en partits amistosos. Avui el Poblense, de segona B, s'ha imposat per 1-0 a l'Eivissa de tercera divisió. L'únic gol del partit ha arribat a la recta final, al minut 84. Dani Benítez la penja, Miquel Jaume la toca de cap i la deixa per Aitor Pons, que supera el porter dels pitiosos.